Hola, jo sóc l'Olga de Pilates en Català i avui et porto una rutina de 10 minutets molt xula per fer amb cadira. Necessitaràs una cadira que sigui estable i res més. Ens hi posem, recorda que ja has escalfat els teus 3-5 minutets. Començarem posant els peus en forma de V baixa, és a dir, els talons que no cal que es toquin, però els talons més juntets i les puntetes dels peus mirant cap enfora, braços estirats, recolzats lleugerament a la cadira. Des d'aquí creixo amunt, inhalo i quan exhalo simplement elevo talons i baixo i en faré 10 i 3 4 i 5 i 6 i 7, activant aquí el panxell de la cama, 8 i 9 i l'última 10. Em quedo aquí, torno a elevar talons i em quedaré amb els talons elevats i des d'aquí flexiono genolls com si anés a fer un squat i pujo, tota l'estona em mantindré amb els genolls elevats i busco el meu eix vertical, amb la pelvis neutra. No vull fer així, no vull flexió de malucs, no me'n vull anar a davant. Vinga, em vaig a fer 10. I pujo 2, 3, i 4, i 5, i 6. Em poso endavant per si puguis veure-ho des d'aquí. Tu continua, no et moguis. Així. I 8, i 9 i última 10, no baixis encara i rebot, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i ara sí, talons a terra, molt bé, perfecte. Des d'aquí m'allunyaré una miqueta més de la cadira, que pugui mantenir els braços estirats i des d'aquí inhalo, pujo talons els dos amunt i elevo el genoll dret, mantenint el taló de terra amunt i des d'aquí baixo el taló a terra i estiro la cama dreta formant una línia horitzontal amb el meu cos, del taló a la coroneta. I torno, elevo taló, la cama dreta, el peu dret ja no passa per terra, baixo taló, estiro cama, i 3, si necessites allunyar una miqueta la cadira, 4, i 5, i 6, molt bé, en faré 10, i 7, i 8, i 9, i l'última 10, em quedo amb la cama amunt i des d'aquí pujo, baixo cama en 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Perfecte, continuo cama dreta, per tant portaré la mà esquerra a l'occipital, faig força amb el meu cap cap a la mà i des d'aquí inhalo, estiro la cama, trec una mica de pit i quan exhalo flexiono la meva columna arrodonida i vaig a portar el genoll cap al colze contrari. Vigila la cadira, si necessites posa la mà més al mig i mantén-la ferma, estable. Inhalo, extensió, projecto el pit endavant. Exhalo. Faré 8, 3, 4, 5, si necessites flexionar una mica la cama que tens a terra ho pots fer, i 7, i última 8. Perfecte, anem a canviar, a treballar ara pes del cos a la cama dreta i mobilitzem la cama esquerra. Recorda, pujo amb els dos talons, flexiono aquest genoll amunt i des d'aquí taló a terra, estiro cama. Faré 10, porto 2 i 3
i 4, i 5, i 6, i 7, i 8, 9, i última, em quedo amb la cama estirada, puja i baixa els dits del peu cap a terra, i 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, perfecte, continuem movent la mateixa cama, per tant, mà dreta, l'occipital, estiro cama, inhalo, trec pit i exhalo, arrodoneixo columna i porto colze cap a genoll contrari. 2, en faré 8, 3, 4, i 5, 6, 7, i última, 8. Molt bé. Portem 6 minutets, donarem la volta a la cadira, que tinguis el seient mirant cap a tu i aniré a recolzar els avantbraços a la cadira. Mira que tinguis els colzes a sota les espatlles, apreta la cadira separant escàpules i des d'aquí punta, taló, basculo aquesta planxa, punta, taló, 8, 7, activa la panxeta, porta el melic cap a dintre i compte que tinc la columna vertebral neutra. No tinc ni la pelvis a baix ni flexió de malucs, Vinga, i última, em quedo encara amb aquesta planxa i des d'aquí porto el genoll dret endavant, desenganxant el peu de terra i canvio. I 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, i última, 1, genolls a terra. Perfecte, i des d'aquí fent força a la cadira i mira que estigui estable, que no se't bolqués la cadira endavant, dits dels peus actius al mat, inhalo i exhalo, faig força amb els avantbraços a la cadira, estiro cames, me'n vaig endarrere, trec pit, 1, i 2, i 3, 4, 5, 6, últimes 2, 7, i última, 8, perfecte. Genolls a terra, vaig a sentar-me ara. Portem 8 minutets, aquí molt cap al borde, cap al final de la cadira, busco els isquions, aquests ossets que tinc en el gluti, que quedin un per fora de la cadira, i estiro una miqueta les cames, les mans a la cadira que estiguin estables, que pugui fer força a la cadira sense que aquesta se me'n vagi, i el pes del cos quedi a sota les mans, no el tinc en les cames. Des d'aquí desenganxo el culet de la cadira i vaig a flexionar els colzes cap endarrere, una miqueta cap enfora i cap endarrere. Flexions. I 4, i 5, i 6, i 7, i 8, dos més, i última, puc tornar a recolzar el cul a la cadira i des d'aquí estiro cames, em separo amb una planxa prona i des d'aquí desenganxo una cama per el genoll al pit i l'altra, 8, 7, 6, fent força amb els braços cap a la cadira, 5, 4, 3, 2 i 1, perfecte, i descanso. I fins aquí aquesta rutina de pilates en català, per la qual només hem fet servir una cadira. Que vagi molt bé.